Caixa Popular vol generar valor a la comunitat valenciana, contribuint així a transformar la societat a través dels valors del cooperativisme de treball associat. Som conscients que com a líders del sistema financer valencià, totes les nostres accions tenen un impacte econòmic, social i ambiental. Caixa Popular vol deixar la seva petjada generant valor econòmic, fomentant l'ocupació i el desenvolupament local. Per aquest motiu, l'entitat dona suport a les cooperatives, empreses i comerços valencians. Vam ser pioners a llançar una targeta de compra local per fer el comerç local més competitiu i estem al costat del teixit cooperatiu, comercial i empresarial amb aliances com les que mantenim amb Fevecta o la Confederació de Cooperatives, Unió Gremial o Confecomerç, l'Associació de Joves Empresaris o l'IBEFA. La innovació és altra de les línies fonamentals per a Caixa Popular. L'entitat la promou a través de la Càtedra d'Empresa i Humanisme de la Universitat de València o amb l'Ateneu de València mitjançant el Club d'Innovació i Empresa. Amb l'acord que mantenim amb Socialnest s'estimula la creació d'empreses amb l'impacte social a la vegada que es dona suport als emprenedors, desenvolupant productes i servicis específics per a cobrir les seues necessitats a través de la línia Empren. Caixa Popular vol deixar petjada social i fomentar els valors del patrimoni cultural valencià, amb sensibilitat per les tradicions, la llengua i la cultura. Donem suport incondicional a la pilota valenciana amb el patrocini de les lligues femenines, les joves promeses i les escoles. També fa costat a altres esports i clubs que representen el conjunt de la societat, com el València Bàsquet, la Fundació del Levante Unió Esportiva o amb el patrocini de la carrera amb més història de la ciutat de València, com és la Volta a Peu. Amb el convenciment que l'educació i la formació són claus per al futur, des de Caixa Popular col·laborem amb diferents projectes per fomentar l'aprenentatge des dels més menuts, com l'Escola d'Emprenedors Sostenibles, al projecte Fem Futur de creació d'empreses, als centres de formació professional. Per descomptat, ens mantenim al costat de les universitats valencianes, transmetent a través d'elles el coneixement arreu del territori amb programes com Unisocietat o la Universitat per als Majors de Florida Universitària. Cal destacar la implicació de Caixa Popular amb el món associatiu, fent una menció especial a l'aliança que l'entitat manté amb la Fundació Horta Sud per posar en valor el teixit associatiu, amb la qual promou any rere any les ajudes a projectes interassociatius. Cooperar amb les persones és una manera de demostrar la nostra implicació social i solidària que va més enllà del suport econòmic, arribant en molts casos a la implicació personal dels nostres socis, que arriben a donar voluntàriament un dia del seu salari, que se suma a l'aportació que fa l'entitat per a fer realitat diferents projectes de cooperació al desenvolupament, o mantenint aliances amb entitats com Creu Roja o la Fundació Nova Terra, que amb la seva tasca ajudem a les persones que més ho necessiten. Caixa Popular vol deixar petjada ambiental en la preservació del medi ambient, protegint l'entorn que ens envolta i contribuint a la seva millora. De la mà de la Fundació Scout Sant Jordi, impulsa el projecte mediambiental en la Serra Calderona. Som un model de banca cooperativa, valenciana, amb valors social i diferent. Esta és la nostra autèntica fortalesa, que ens ha portat ací des de fa més de 40 anys i que ens mantindrà ferms al llarg del temps.